Barcelona, 1771. Estimada Constança, potser et semblarà ardu i difícil creuar la immensitat de l'oceà per trobar allò que és teu. Deixes tantes coses a Lima, la cort del virrei amat, el teu amic Iscai i la remor d'un riu que encara arrossega el teu record. Però Barcelona t'espera i estic convençuda que la teva força, que el teu talent culinari enlluernarà tant els palaus daurats com les fosques tavernes. La cuina és la teva arma, Constança. Ja t'ho deia el teu mestre, el xef Antoine Champel, que cada recepta, cada nou ingredient, és un petit pas més per a conquerir el món. El teu combat és la nostra memòria i amb tu viu el gust del passat, el paladar de tota una època, l'essència d'un temps que encara és nostre.